i aquesta proposta, entenc, no sé si perquè algun altre alumne de l'institut us havia parlat de l'experiència, la pròpia tutora també us havia comentat que existeix aquesta fundació que què fa? Becar alumnes d'arreu de l'Estat, no? Sí. I com va ser el pas de dir anem a provar sort? En què consisteix aquesta beca? Anem a explicar-ho. Doncs aquesta beca bàsicament és a l'Amancio Ortega. Beca depèn de l'any, normalment són uns 400-450 alumnes, i t'envien doncs, un any als Estats Units o Canadà, tot pagat, els vols, l'estància, l'estudi, tot. I doncs això, la selecció es fa doncs, més o menys per les beques, o sigui per l'expedient, si tens bones notes, bon nivell d'anglès. Depèn de l'any també et demanen carta de recomanació d'algun professor. Aquest any no, però hi ha alguns anys que sí. I vau dir, anem a provar sort, ho vau preguntar a casa, evidentment, perquè aquí pares i mares han d'estar d'acord en fer un pas així, que és un any fora, i entenc que aneu soles, no? Sí. Com ho van rebre a casa quan els hi vau comentar? Bueno, la meva mare em va dir, ho pots provar, el meu pare estava molt feliç i anem a provar-ho, no saps què sortirà d'això. I res, i vam dir que ens hauríem d'apuntar les dues juntes. Sí, bueno, bàsicament el vam descobrir perquè la Patri ens va parlar d'ella i després per xarxes socials també, una mica com sempre, per TikTok, alguna cosa també ens sortia i vam dir, vinga, va, jo vaig saber que ja s'havia presentat i jo no estava gaire convençuda perquè jo això de marxar un any fora de casa em costava bastant, però ma mare va dir, Martina, intenta-ho, o sigui, si no perds res per provar-ho, o sigui, si marxes doncs és una experiència que tindràs tota la teva vida i, jolín, que no l'oblidaràs mai. I quan vau fer la petició, perquè això no és d'avui per demà, entenc que fas la petició i s'ha de passar tot un procés, no? Sí. Vam demanar, o sigui, primer has de demanar doncs, l'expedient a l'institut i tot, les caneges i les de passar per... primer et demanen que era la renta dels teus pares, perquè depèn de... O sigui, també fan la selecció, depèn de, clar, si ets multimilionari i et pots permetre marxar tu pagant-ho, doncs potser tens menys possibilitats de marxar i no que tu pagui la fundació. I doncs depenia, no sé si eren uns... Bueno, no me'n recordo de la xifra, però depèn doncs d'això, de la renta dels teus pares. També et demanaven l'expedient de primer tercer d'ESO i no me'n recordo què més, si alguna cosa més. Sí, tenir mitja de 8, és veritat, sí. Tenir mitja de 8 mínim. I ja està, i doncs ho presentes. I jo sí que ho vaig fer bastant a l'últim moment, perquè ja m'ha dit, jo m'he presentat, i vaig dir, ostres, potser per provar sort, doncs mira. I sí, no sé si va ser els 2 últims dies de la selecció que vaig enviar-ho. Llavors, feu l'enviament, i quan ha arribat aquesta resposta? Fa relativament poc, fa unes setmanes ja, no? No, sí, són diferents fases. Primer envies això de la renta i l'expedient. I l'expedient, exacte. I això, doncs, potser t'agafen, doncs, la primera fase ens van presentar, crec que eren uns 15.000 persones, ens van dir més o menys, i d'aquelles 15.000 persones, doncs, no me'n recordo més o menys quantes van acceptar, i després et presentes a un examen d'anglès, que jo crec que ha sigut com el més dur que vam fer, perquè vam anar a Barcelona, a la UB crec que va ser, i doncs un examen allà de 4 hores tancada a una sala d'universitat, fent un examen que crec que és de nivell B2 seu d'anglès, i doncs quan ja acabes l'examen i doncs no sé si és al mes o així et donen les notes de l'examen i doncs ja passàvem, crec que érem uns 800 de 400 o 450 que anaven a agafar. I doncs després ja vam anar i ens van fer, i l'última fase ja era fer una entrevista personal, que doncs et feien videotrucada des a casa i això, i doncs ens preguntaven, doncs ens ficaven en situacions més o menys, tipus si et toca a una casa amb una senyora gran enmig de la muntanya i no és el teu somni americà així tal qual, què passaria? I doncs et ficaven així en situacions. I després ja doncs passant als 400, crec que aquest any eren 450, sí, no? Sí, aquest any 450. Sí. I et queden 30 en llista d'espera. I ja està, i doncs ens ho van dir el 18 de desembre. Sí. Uau. Sí. I com va ser l'examen d'anglès? Perquè era en comprensió oral també, o comprensió escrita? Havíeu de fer vosaltres també exposició oral o només era per escrit? Hi havia 2 parts de l'examen. Un era a casa, que tu et podies escollir una data més o menys que ells et donaven, i feies l'speaking o la comprensió oral a casa, que eren uns 15 minuts.
I després l'altra part era això, que havíem d'anar a Barcelona i va ser un examen d'unes 4 hores, que bueno, són totes, no? És l'escrit, el llegir, la comprensió lectora i també escoltar. I després també vam fer un altre examen que era com de personalitat, per veure com era, que això també va ser bastant dur, perquè durava 40 minuts i hi havia moltes preguntes. Sí, l'examen va ser bastant dur, o sigui, els listenings, jo crec que ha sigut els més complicats que he fet mai, eren tot un munt de dossiers allà que no tenies temps ni a llegir les preguntes primer. Jo crec que també això és la gràcia que t'apillin així d'imprevist. I després l'expressió escrita, els readings, que són la comprensió escrita també, i aquell sí que també va ser difícil perquè hi havia textos que també deies vaya vocabulari i això, clar, sí que costa, però no sé. La veritat que jo no sé ni com vaig passar, jo estava convençuda que el suspenia, jo crec que vaig tenir allà la sort de, no sé. Jo pregunto perquè si hi ha nens, nenes, nois, noies que ens estan escoltant, pot ser una motivació per millorar l'anglès, per aprendre anglès, perquè hi ha aquesta oportunitat també de per què no, optar a una beca així. Llavors, rebeu la resposta i una de vosaltres, la Salomé, queda dins d'aquests alumnes que ja tenen confirmada l'estada al Canadà, en el teu cas, i tu, Martina, estàs en llista d'espera per si hi ha algú que finalment fa el pas enrere, entraries. Sí. Bueno, jo, sincerament, ella es diu Heredia i doncs la llista anava per ordre d'espera, per ordre de llista, d'alfabet, perdó. I clar, jo vaig veure Salomé Heredia i jo estava a casa i me vaig posar a plorar de felicitat de buah, ja marxa, que bé, que bé, que bé. I doncs vaig seguir tirant a baix i vaig veure que jo no passava. S'ha de dir que jo preferia potser quedar-me a casa, com més per seguretat, però clar, l'experiència de voler marxar també doncs va ser com una barreja molt heavy de sentiments d'esto, perquè vaig dir, buah, és que me quedo a casa, que bé, tinc pau de quedar-me a casa, però també per una oportunitat de marxar. Però clar, després baixes i veus que estàs a la llista d'espera, jo estava la número 23, crec. I clar, penses, a veure, no crec que marxin 23 persones, és molt difícil que marxin 23 persones. Però sempre et queda aquella espineta de, buah, és que potser marxen 23 persones, o sigui, allò va ser al desembre i ara estem a febrer, bueno, quasi al febrer, i jo vaig ara ja 7ena de la llista d'espera. Aleshores, clar, encara vas amb aquell neguit de dir no sé si marxaré, no marxaré, no sé, és més... I quan ho sabràs? La gent pot renunciar fins a l'últim dia, o sigui, no passa res. No, crec que només fins a l'abril. Tu pots renunciar fins a l'últim dia, o sigui, tu l'últim dia pots dir no pujo l'avió. Però la plaça assegurada per la següent persona està fins a l'abril. O sigui, la gent fins a l'abril pot dir no marxo i que la plaça es reservi a una altra persona, perquè suposo que pels tràmits del visat i tot això és molt més complicat. Doncs a l'abril esperem notícies de la professora Patricia Garcia que ens confirmi si la Martina marxa o no. Llavors, clar, és Estats Units o Canadà. Això ho trieu vosaltres o us ho donen en funció dels criteris que ells estableixen o de com ha anat l'entrevista? Com ha estat això? Va ser un sorteig completament aleatori. O sigui, tu el 18 de desembre mires la llista i tu veus si vas a Canadà o Estats Units, però realment no saps quan, perquè és completament aleatori. D'acord. I clar, als Estats Units et podia tocar, entenc, que estats que són molt diferents entre ells, no? Perquè, clar, allà les realitats són com molt diverses. És un país tan gran, és que pràcticament és com mig continent i, clar, suposo que hi ha destinacions molt variades, no? Sí. Els meus pares havien d'anar a Barcelona perquè els expliquessin tot això del tema. Quan ja estàs escollida, els teus pares també han d'anar a una reunió informativa i clar, la dona que estava fent aquesta reunió doncs els deia, és que clar, als Estats Units potser no és Hawaii, que esteu allí a la platja tot bonic, que potser que van dir que aquest any tenien a 5 persones a Alaska, que allí potser estan a -20, o sigui, horrible, horrible. I et va tocar a Canadà, que potser també farà fred, sí. Però és com diferent, no? Davant aquesta por totalment comprensible de la Martina, clar, anar als Estats Units, perquè de vegades ens arriben inputs, no?, de com en instituts poden entrar armats, coses així que fan feredat i aquí ens impacten, impressionen molt. En canvi,
clar, Canadà, la realitat que podem percebre és com d'un país molt més pacífic, Sí. o molt més endreçat, no? Suposo que també, no sé si t'ha donat més tranquil·litat de dir Sí. Canadà. Jo des del primer moment volia millor Canadà que Estats Units, perquè encara dius això de l'American Dream, no? Que te'n vas als Estats Units, te vas a New York i que allí tots els teus somnis seran realitat. Però jo volia Canadà perquè m'interessava més i sentia que la gent era molt amable, que tothom s'interessava molt per altres cultures i dic, ostres, doncs potser Canadà m'agradava més. I em va tocar Canadà. Que bé. I és Ontario on aniràs? Suposo que ara ja estàs buscant, no?, per internet, imatges, informació per anar preparant-te, perquè encara tens uns mesos, però estaràs allà tot un any, tot un curs. Sí, tot un any. Sí, és veritat, tot un curs. O sigui, l'any que ve, suposo que al juny o al juliol, quan ells ja acaben el curs escolar, tornaré. Clar, vas a fer primer debat, que allà és Grade 11, no? És el grau 11, perquè clar, allà el sistema educatiu s'organitza d'una altra forma diferent aquí. I què? Ara suposo que fer intensiu, totes dues, m'imagino que deveu estar, no sé si estudiant més anglès, però si més no, mirant pel·lis en anglès o procurant de fer una mica més de preparació i immersió, no? Sí, completament. Sobretot el parlar i l'escoltar, que és el més important, perquè al final la gramàtica sempre la podràs aprendre. Però, bueno, tu vas allí perquè la immersió sigui total i ja que et soltis parlant anglès i que no hi hagi cap problema. I, clar, ens comentava la Martina, l'estada és pagada en el sentit que la Fundació es fa càrrec d'aquestes despeses, però aneu a residències o aneu a llars de famílies que s'ofereixen o d'altres estudiants? Com és l'estada allà? En teoria vas a casa d'una família, o sigui, com normalment les organitzacions t'envien a cases de famílies. En aquest cas sí que és cases de famílies, crec que totes, bueno, jo no ho sé gaire bé, però jo diria que sí que són totes. Vas a cases de famílies d'allà a l'acollida. I el que sí que és veritat que et paguen, la mateixa fundació també et paga una mena de sou cada mes perquè doncs, tinguis les teves, jo que sé, que un dia vols anar a fer un gelat amb una amiga o una cosa així, a part de que la teva família també et pot enviar diners. No me'n recordo quan era, si $150 al mes, crec que era. Sí, una cosa així. O sigui, res, no és molt, però per estar fent allà una mica de vida per pagar-te una quota, una tarifa de mòbil, no?, per estar connectada o coses així, clar. Exacte. Aquestes persones, els que ens van explicar és que potser no et toca una família, potser només et toca un avi o potser només una noia de 24 anys que realment no saps, que són persones a les que no li paguen res, però que elles s'interessen molt per diverses cultures i doncs deixen la seva casa i la seva llar perquè després estudiants internacionals com jo o com altres estiguin allí i puguin viure allí. Però a ells, o sigui, a les persones no li paguen res. També ens van explicar que potser jo vaig a casa d'una família i potser també estic vivint amb un estudiant internacional. No pot ser d'Espanya, i suposo que tampoc llatinoamericà, però potser és d'Alemanya o de França, que hi ha més estudiants internacionals. Uau, que interessant i quina experiència. I també entenc que quina bona notícia per l'Institut Ramon de la Torre, perquè això, diguem que també és com un reconeixement a la tasca dels docents, entenc, de dir, entre tot l'estat espanyol han triat alumnes del nostre institut que han estat capaces d'arribar a un expedient acadèmic brillant, no?, un expedient amb notes altes i a més superar tot aquest procés que entenc no ha estat gens fàcil. I bé, de vegades quan es parla, no, dels instituts poden arribar comentaris i crítiques i a més, i això és, diguem que per posar-ho a la balança i dir que també tenim bones estudiants que han estat capaces d'això, de destacar en un entorn on hi ha hagut molta competència, no? Perquè al cap i a la fi 400 alumnes dels milions que hi ha a tot l'estat espanyol doncs és per estar molt, molt contentes.
Doncs ara a preparar aquesta nova fase, aquesta nova aventura. Algun dia, a veure, la Martina s'hi va també i la Salomé potser estaria bé fer alguna trucada, una videotrucada, no? Des d'allà a Canadà i ens expliques com va tot. I serà, doncs, això, una oportunitat per estudiar batxillerat i ja saps quines assignatures tindràs, si serà gaire similar o molt diferent del que faries aquí. Encara no... Bueno, ens van explicar que jo havia de cursar unes quantes assignatures que eren obligatòries per a que em convalidessin les notes aquí. Que crec que, ara no me'n recordo, però normal era anglès, història, geografia, física i química i crec que biografia i mates, clarament. I eren aquestes i, clar, després t'explicaven, o perquè el que em va explicar la meva mare és que allí hi ha dos trimestres, crec que només. Sí, o sigui, dos semestres. Sí, 2 semestres. I d'aquests semestres tu t'has d'agafar les assignatures que vols, però has de cursar aquestes assignatures que són obligatòries. I doncs, clar, van dir que t'agafessis, que tu organitzessis com vulguis. Si vols cursar totes les assignatures en un semestre i després agafar-te altres optatives, com potser teatre, perquè allí tenen també coses com teatre o cuina o altres assignatures que el millor... Que aquí no les podries fer, no? Que el millor és gaudir, que clar, van dir, no t'agafis, jo què sé, física i química, mates aplicades, que no sé què, perquè l'important és gaudir, no estar allí estressant-se per tenir bona nota. Sí, que prou estressant pot ser la vida de l'estudiant com per complicar-t'ho triant assignatures que tinguin, clar, molta complexitat. Clar, i en un moment en què encara estàs acabant de decidir, no? Perquè quan acabem l'ESO sí que hi ha gent que potser ja té molt clar de vull fer aquesta carrera, però en el vostre cas no sé si ja sentiu vocació per alguna professió en específic o ja sabeu més o menys cap a on us agradaria enfocar els vostres estudis, el vostre futur. Bueno, de fet, les dues ens decantem bastant per lletres. I ens agrada bastant la carrera que és Relacions Internacionals. No sé, que jo crec que, o sigui, en aquest cas, les dues, no sé com, ens hem com coordinat, o sigui, no res planejat ni res, perquè ens agraden els idiomes i ens agrada pues, això també veure altres cultures, que jo crec que també és una part de la part que ens van presentar aquestes beques. Doncs jo crec que aquesta carrera seria una molt bona opció, doncs per això, per les nostres preferències, doncs per viatjar també treballant, o sigui, ha d'estar molt, molt guai. I tant. Molt bé, o sigui que anirà ideal aquesta experiència per començar a fer currículum, en certa forma, i també a aprendre, perquè és el que dieu, una cosa és una classe de gramàtica i l'altra és haver de parlar per sobreviure, com qui diu, no? Per haver de moure't, buscar-te la vida i bàsicament, doncs això, passar una estada que és pràcticament un any. La Salomé doncs, ja té confirmat que se'n va a Ontario, a Canadà, i la Martina a l'espera d'aquestes 16 persones de si tothom agafarà aquest vol al mes d'agost, perquè això és a l'agost. Sí, a l'agost ja. A finals d'agost ja agafes l'avió per a que puguis estar per més o menys 2 setmanes o una setmana per també conèixer la família, acostumar-te abans de que comencin les classes, perquè aquí es comencen les classes el 6 de setembre o la segona setmana del setembre. Allí no, allí ja és la primera setmana de setembre, ja es comencen. I també van dir que en aquest temps poguessis doncs, provar les assignatures que volies agafar perquè miris si t'agraden o no. D'acord. Per no estar fent un semestre enter teatre i no t'agrada actuar. Clar. Molt bé, així us aneu adaptant, aclimatant i veient si això, feu la tria que més us convé. Tindreu vacances per poder tornar o no? Per Nadal o per Setmana Santa? No. Malauradament no. O sigui, les vacances sí que les tens, però no pots tornar a Espanya i tampoc els teus familiars poden veure't a Canadà, perquè ells volen que la immersió sigui total. I perquè la immersió sigui total no hauries d'estar parlant amb la teva família. Clar que trucades i videotrucades clarament ho faré cada dia. Encara que també amb el canvi d'horari, que crec que són 8 o 6 hores, també serà un problema, no? Però sí,
ho sobreviuré. Clar, jo crec que això també és una mica el que tira una mica enrere, el fet de que amb 10 mesos no pots veure a ningú dels teus, ni familiars, ni amics. De fet, jo quan estàvem allà esperant, jo me'n recordo la meva germana, la meva mare i la meva àvia m'anaven dient, jo vindré igual, jo de casualitat me presentaré allà, jo no sé en quin poble estàs, jo em presento allà, sóc amiga, i ja està. Clar, és que per les famílies també és un repte, no?, de viure dia a dia. Però bé, també esteu ja en l'edat aquella en què un ha de començar a sortir de la bombolla, no?, a sortir de l'ou, com es diu, i començar, doncs això, a veure món. Clar, és això, ells també, el que et diuen és que així també és com que t'acostumes al fet d'independitzar-te, entre moltes cometes, perquè clar, et separes de la teva família, tot el teu lloc de confort. Aleshores és com que marxes a un lloc totalment diferent, amb una cultura totalment diferent, gent totalment diferent, i clar, el fet de no poder veure a ningú durant aquells 10 mesos és el que fa que la immersió sigui totalment completa, com ha dit la Salomé. Molt bé, doncs Salomé, Martina també, per si sona la flauta, agafeu la referència d'on a la Torre i ens escriviu per Instagram o per on sigui i jo què sé, al mes d'octubre, novembre, quan vulgueu, farem una trucadeta a veure com va l'experiència. Si t'enyores molt o no, potser no tindràs gaire temps d'enyorar-te. Home, sí, segur que hi haurà moments, no?, de tot. Però serà una experiència enriquidora, d'això n'estem segurs, i ha sigut maco de compartir-ho. Gràcies a l'Institut per explicar-nos-ho, per fer-nos coneixedors d'aquesta beca que han obtingut les alumnes de quart d'ESO, entenc, perquè aneu a fer primer debat allà. Almenys la Salomé Heredia està confirmada, la Martina Rodríguez. A veure si hi ha sort. Ens ho has de dir, Martina? Sí, a veure què. Doncs un plaer d'haver compartit aquesta estoneta amb vosaltres. Us desitgem un bon viatge, molta sort en aquesta nova etapa i l'enhorabona per l'Institut Ramon de la Torre i en concret a la Salomé Heredia i a la Martina Rodríguez. Que vagi molt bé. Moltes gràcies.